Barcelona ha viscut de manera multitudinària aquest Sant Jordi. Entre les parades de roses i llibres s'han pogut veure autors i llencs signant exemplars. És el cas de Llucia Ramis amb Les possessions i Carme Riera, que feia el mateix, però amb el seu darrer volum, Venjaré la teva mort. Totes dues han signat centenars de llibres durant la jornada per als seus seguidors. Pues que me parece una celebración realmente preciosa y que, como sabéis, es muy particular de Cataluña, esta celebración, pero que la estamos exportando a todo el mundo. Ojalá en todas partes se celebrara el 23 de abril con el libro y la rosa.